Bona nit, ja us saben, la informació que no s'atura d'aquesta casa, Televisió Espanyola i del Plató l 3 dels Estudis Bunyol de Madrid, el tema en rigorós directe aquí a l'estudi número 4 de Televisió Espanyola a Catalunya, Sant Cugat del Vallès. Ens hem proposat aquesta nit de fer una emissió especial per analitzar precisament i per avaluar les intervencions que acabem de sentir. Ja tinc una pregunta per a vostè. I ho farem amb la companyia de sis analistes de Luxa. Passen ara mateix, són 25 minuts de la mitjanit, així que ara aquí comencem. 59 segons. 40 persones, 66 preguntes. Saludem ràpidament ja els sis analistes, els sis periodistes que ens acompanyen aquesta nit, amb els que hem seguit en directe precisament aquest programa del Tengo una pregunta per a vostè, que s'ha acabat tot just fa un minutet, així que són sis directors. Tenim el José Antic, director de La Vanguardia. Els analistes, el que hem de fer ràpidament és, evidentment, parlar d'aquesta triple edició del Tengo una pregunta amb tres portavos parlamentaris. El primer a trencar els glaç ha estat Josep Antoni Durant Lleida. Mi pregunta és, hi ha alguna diferència entre... estava clar que dels tres ponents, potser d'aquesta nit, qui jugava una mica més d'avantatge, evidentment, aquest era Duran, ja que no era la primera vegada que participava en aquesta fórmula del una pregunta per a vostè. Eh, primera valoració. Bé, eh, ja fa molta... Bueno, jo estic d'acord, Duran està... Sí, tot sovint estic d'acord amb el Rafa, tot sovint intenten aprofitar la pregunta. Sí, a mi em sembla que un programa... Com... Albert Montagut. és eh, es que... La... Escoltem un altre fragment de la intervenció de Duran Lleida. El tinc una pregunta. dir la paraula insolidaritat. Abans també hi havia un fragment que parlava Manuel de Catalunya maltractada pel tema de la del finançament. Sí, no, jo... Sí, jo algun... Algunes... José Antic. És veritat que li va trucar, però li va trucar, li va trucar a... a Espanya. Rafael Nadal. No, existeixen per això. Vull dir, els partits... Hem viscut aquesta nit molts moments seriosos, com hem escoltat fins ara, de seguida li dono la paraula a l'Albert Montagut, però també hi ha hagut moments distesos, com quan li han preguntat per la roba, pel tratge que portava. La reflexa de que Just uns minutets que el tinc una pregunta per a vostè. S'ha acabat, però com sol passar, doncs la gent sospidem, que no volia marxar i que ha aprofitat també per acabar a parlar amb els tres polítics que aquesta nit han participat. Nosaltres tenim la sort de que tenim una companya precisament als Estudis Bunyuel, que és l'Aranxa Marculeta, i no sabem ben bé què passa per allà, però li anem a preguntar. Aranxa, com van les coses a aquesta hora? Doncs fa uns moments s'han fet la foto de família, els ciutadans i els tres convidats. Ja tinc una pregunta per a vostè. I ara estan... El... Doncs de seguida que puguem, al llarg d'aquest programa, el que farem serà tornar a connectar amb l'Aranxa Mercolet d'aquests estudis Bunyuel de Madrid per veure si tenim la possibilitat de parlar amb un dels convidats d'aquesta nit. Em demanava la paraula el Manuel. Sí, no, jo penso... Jo... Per al·lusions, Albert. No, no, jo estic... Pensa sí. que efectivament... Jo crec que hi ha una realitat que és bàsicament electoral, demogràfica. No, jo no em trec de sobre un cert desànim. Les 23 preguntes que ha respost durant Lleida, una era sobre la possibilitat que faria si es presentés una moció de censura del PP per treure del govern el Partit Socialista. I això ha dit. Àlex. I... Jo crec que hi ha un... un un problema. Diu, i s'alarma, no?, i té tota la raó de que encara no s'entenen i que... Som en aquest moment del programa fins als estudis Buñuel, a Madrid, amb Aranxa Marcoleta i el seu convidat. Aranxa. Doncs el convida, convidat és ni més ni menys que Josep Antoni. Gràcies, Aranxa, i gràcies també al nostre convidat. Rafa, dic que les sensacions bones, agradables, que li agrada que la gent se l'apropi i que potser li han fet preguntes més complicades ara mateix que no pas... Que no pas. Estic... aquesta nit està enfeinada i tot i que parlarem d'aquí una, una estona de Joan Ridau, crec que els estudis Buñuel l'ha agafat d un moment perquè s'apropi fins a aquests 59 segons especial que estem fent aquesta nit per parlar i veure quines impressions té. Aranxa, endavant. Doncs sí, l'hem segrestat per estar... Gràcies, gràcies i gràcies, Arantxa, per aquesta bona feina que esteu fent des dels Estudis Bunyent. Nosaltres parlarem de Joan Ridal d'Esquerra Republicana, serà tot just després d'aquesta pausa. Són només 4 minuts i tornem amb més 59 segons especial. Bona nit. En punt les 12 de la nit, estem als 59 segons, una edició especial. És dimarts, però anem per la 1, perquè el que estem fent és repassar i analitzar tot el que s'ha dit a l'edició d'aquesta nit del Tengo una pregunta per a vostè. El que volem és que per la gent que s'incorpora ara mateix, recordar que avui ens acompanyen sis directors dels diaris, són José Antic, Rafael Nadal, l'Enric Hernández, l'Àlex Salmon, Manuel Cullàs, que era el Joan Ridao i potser un dels que tenia el llistó molt més alt avui era precisament ell, el representant d'Esquerra de Republicana, que en la mesura que Carol Rovira doncs, va atracar una miqueta els audímetres en l'anterior edició amb aquell jo no me llamo José Luis, així que anem a veure un fragment, un petit fragment de la intervenció de Ridao i després el que farem serà analitzar-ho. Rafael. No. Si sí, me'n consta que en Joan Ridau, després de l'etapa... Apan, a bar, hem parlat. Em del senyor Ridau aquesta nit, una d'elles era per parlar de finançament. Sí. Una pregunta per a vostè, pels nostres polítics, Manuel. Sí, no, això ja... Albert. Jo que en Ridau ha sigut valent. Manuel. Sí, par parlo d'això. No, a sí, a veure, sí. jo... La qüestió lingüística s'ha fet més d'una pregunta, però nosaltres hem fet una tria i hem seleccionat aquesta. No una... Eh, no era castellà profunda, on venia aquesta I... Jo sóc castellano parlant. Flex. Ja arribat a la llengua i aquí ja... No, a l'hora de la veritat sempre estem donant voltes i a l'hora de la veritat la gent viu a Catalunya en català o en castellà de manera incòrt amb que aquest debat a català... Fem el els torns, Enric. Um, jo crec que els problemes catalans es parla català tranquil·lament... A... Una ciutadana canària, el senyor Ridao, li ha fet la pregunta del milió. Quantes Espanyes hi ha? <laughs> Quanta... al començament crec que hem coincidit uns quants amb que Duranet representava una mica l'Ocult. Albert, ara mateix m'ha estalvet una miqueta de feina. Qui és Cayo doncs el coordinador general d'Izquierda Unida, que ha fet la segona intervenció del Tengo una pregunta per a vostè. I una de les preguntes i explicacions era quina ha matisat les diferències entre el que era l'esquerra i el PSOE. Quat, suspès, si progressa adequadament, necessita millorar... I falta molt, no? I falta molt, tinc està bé. La... Sí, no, tinc sent de govern espanyol. No estava, no estava gens malament. Rafa. Jo crec que Cayolara és un bon líder per... per... Sí, més aviat està al contrari, no? En aquesta festa... L'hem preguntat pels rics, pels pobres, però aquí millor per preguntar-li per l'Església que el coordinador general d'Izquierda Unida. S'acabat. Sí, és clar, sí, és que aquest perfil... Quan li pregunta a la noia, quin és Cayo? Segureta, segurament continuarem parlant d'aquest tengo una pregunta per a vostè, però abans d'acomiadar-vos el que m'agradaria és posar un apunt no polític, precisament perquè ja no hi ha prou Uh, estels pel bulli de Ferran Adrià, necessitem un gironí, el Joan Roca del de, celler de Can Roca, i també entre els deus primers hi han dos bascos, l'Arzac i la Duris Què els diu la notícia, Rafa? Hola, a mi em diu moltes coses. Jo aquest matí sentia en una ràdio un... Rafa, que, que, que et sap que no, no exporti... Sí, no, jo, jo, voldria dir que... El, el podria... No. Un vivencial, eh? De fusió. No. Jo, jo sé que tinguéssim, Albert. que la societat... Sí. Agafant el testimoni de l'Albert, uh, Espanya ha canviat molt. Especial dels 59 segons per analitzar el Tengo una pregunta per a vostè. Moltíssimes gràcies als sis per aquesta ballada. I només als de casa, que gràcies per acompanyar-nos en aquesta edició per la 1 i no per la 2. La setmana que ve tornem a la normalitat. Moltíssimes gràcies, que passeu molt bona setmana i molt bona nit. Adéu-siau.